L'energia no és només una qüestió tecnològica o administrativa, és una qüestió política i social. És decidir si l'energia serveix per millorar la vida de la gent o per perpetuar desigualtats. Per transformar l'autoconsum fotovoltaic en un veritable projecte de ciutat cal compartir-lo. Cal estructura, cal capacitat tècnica i cal governança. I això passa de manera imprescindible, no només necessària, per crear la figura del gestor municipal d'autoconsum. Aquesta figura és clau per identificar totes les cobertes i espais amb potencial fotovoltaic, impulsar projectes d'autoconsum compartit entre equipaments i veïnat, gestionar coeficients, excedents, tramitacions i oportunitats de finançament, en definitiva, convertir la generació renovable en un autèntic retorn social. I molt important, acompanyar les famílies, a les empreses i a les entitats a compartir aquesta energia renovable. Això és política pública, és servei públic. És la manera d'assegurar que la transició energètica no es quedi en mans dels de sempre, que no es quedi en mans dels que es pensen que la transició energètica només és un negoci.